Hola, bon dia. Què tal? Bon dia. Bon dia. Bon dia a tothom. Bon dia a tothom. Bon dia. Bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. Bon dia. Hola, Laia, bon dia. Bon dia. Bon dia a tots. Hola, bon dia a tothom. Com esteu? Bon dia, Núria. Bon dia. Bon dia a tothom. Bon dia. Lourdes, ens sents? Si és que sí, estem fent proves. Ens sents, bon dia a tothom. Bon dia. No. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia a tothom. Hola a tothom. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Hola, Joan David. Hola, Laia. T'he vist quan has entrat. Feia temps que no ens veiem. Sí, sí, massa temps. Deu fer un any que no ens veiem. Bueno. Bueno, sí, mira, sí. Ens hem trobat aquí. Això mateix. Molt avui bé. Som molta colla aquí, eh? Sí, doncs. Records. Gràcies, igualment. Si us sembla bé, esperarem uns minutets, que quan fèiem la jornada presencial ens anava bé perquè podíem saludar-nos i abraçar-nos i fer-nos petons i aquestes coses que solíem fer. Aquí és una mica més complicat, però bueno, intentarem de que vagi tot molt bé. Deixem aquests 5 minuts a marge perquè ara l'excusa de no he trobat aparcament no ens serveix, no? No, no.
Carles, tens puesto per diumenge? Tens lloc per diumenge? No, jo no tinc lloc. Ja està tot bé, no? Ja quina bronca fotrà la Maite. Em va dir que et truqués el dilluns, imagina't. Doncs pues mira, això et tocarà pringar. Hola a tothom. Hola. Hola. Bon dia. Bon dia, Daniel. Bon dia. Bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. Bon dia. Confía en ella. El nuevo Sanex Bion Protect, con su fórmula exclusiva, activa las defensas naturales de tu piel. Ayudará a protegerse y protegerte, porque eso es lo que hace la piel. Sanex, piel sana. Se sent un anunci subliminal per aquí darrere? Sí, disculpeu, és que m'ha hagut de posar YouTube i a vegades surten anuncis, però bueno, ara ja quan començaria el traiem. Cinc minuts de 50 persones són molts minuts perduts, eh? Doncs bé, em diuen que ja hem deixat els 5 minuts de cortesia. El Carles ens avisava que són molts minuts perduts, també té raó. Per tant, si us sembla bé, començaríem aquesta jornada de Turisme Vallès 2021. Abans de tot, dir-vos, m'han avisat que us haig de fer tres premisses. La primera és que estem gravant per YouTube, amb la qual cosa, si algú no vol sortir, si no li ve de gust sortir, doncs hauria d'apagar les càmeres. La segona premissa és que després farem la foto de família, amb la qual cosa això sí que aniria bé, que en aquell moment sí que encenem tots la càmera. La tercera premissa és que utilitzarem per tota la jornada un hashtag que és Jornada Turisme Vallès 2021. Així de senzill. Amb la qual cosa, si ens ajudeu també a fer-ne difusió de la jornada, doncs ho agrairem molt. I, òbviament, que apagueu els micros, que esteu ben atents, perquè avui som moltes persones les que estem connectades i, per tant, agrair-vos a tots i totes aquesta disposició. Està prevista que la jornada duri 1 hora 45 minuts, si tot va bé. I això, ho robarem 1 hora 45 minuts, que crec que estarà ben emprada i que tots ho gaudirem moltíssim. Doncs bé, a mi em toca donar la benvinguda, disculpar el president del Consell Comarcal, que hauria d'estar present avui també i no pot connectar per temes de salut, amb la qual cosa el disculpem i ens envia a tots i totes una forta abraçada, i agrair l'assistència de la diputada, la senyora Eva Menor, que ens acompanya en nom de Diputació de Barcelona, amb la qual cosa li volem agrair la seva presència. Doncs bé, bon dia a tots i totes, senyora diputada Eva Menor, consellers, conselleres, representants d'ajuntaments, d'empreses i col·lectius del sector turístic, benvingudes i benvinguts a una nova jornada de Turisme Vallès.
sí, sé que no, és el que esperàveu, que no és el que esperàvem, però la veritat és que tot i les pantalles ens fa moltíssima il·lusió a tornar a arrencar aquesta trobada amb tots i totes vosaltres. Aquest cap de setmana podré dir que quasi ja he fet el primer any del cicle de responsabilitats de turisme al Vallès Oriental. N'estic segur que podré assegurar que sóc el més novell de totes i tots vosaltres en el sector turístic i de promoció de productes de proximitat. Quan se'm va encomanar la tasca de substituir el company Carles Fernández en aquesta responsabilitat, el primer que vaig reflexionar en aquell moment per encapçalar aquesta etapa era que no era el millor moment, òbviament, però com sóc una persona a la que li van els reptes, no vaig tenir cap dubte en dir que sí. Una persona sense l'experiència en el sector turístic i que l'única cosa a la que podia destacar era el fet d'haver pogut organitzar accions a partir d'una entitat a la que hi participo per promoure el sector de la restauració. Més experiència no. No sabeu com me n'alegro d'haver dit que sí. En aquests 10 mesos que he pogut fer reunions amb els col·lectius i amb diversos ajuntaments i n'he après un munt de totes i tots vosaltres. Si en aquests moments on el sector més malament ho està passant heu sumat esforços, no puc ni imaginar quantes accions conjuntes podrem fer ara que la recuperació està cada cop més a prop. Jo era d'aquelles persones, us ho vaig a confessar, que gaudia del nostre entorn sense donar-li gaire importància ni el valor suficient a la sort que teníem de ser del Vallès Oriental. A les xarxes socials, l'altre dia, l'equip tècnic feia una publicació on compartia alguna de les imatges que ens distingeixen com a comarca i, veritablement, tenim moltíssima sort ara que el confinament comarcal torna a estar present. I vivim amb la paradoxa que, tot i que no ens agrada això de trobar-nos entre pantalles, que abans ho comentàvem, les pantalles ens han facilitat el fet de donar-nos a conèixer per qui encara no ens coneixia, que malauradament crec que després de parlar amb gent del meu entorn, del meu treball, de les amistats o de la família, me n'adono que som els d'aquí, els del Vallès Oriental, els que ens costa de valorar allò que tenim a tocar. En cadascuna de les reunions que he tingut amb els ajuntaments o amb les empreses del sector, n'he extret com a mínim una cosa positiva i un denominador comú. De les reunions amb el Carles Barcons com a representant de turisme rural, com estimar aquest turisme més proper. De les reunions amb la Sílvia d'Hotels del Vallès Oriental, les ganes d'obrir aquests establiments més enllà de les pernoctacions. De les xerrades i dels actes del Gremi de Restauració, viure la possibilitat davant de l'adversitat. De la fina de l'Associació de Càmpings, el concepte turisme eficient i a la troballa d'espais on tots i totes ens sentim còmodes. De la Teresa del Museu Tomàs Balvei de Cardedeu, com la passió pot envair cadascun dels projectes. Del Juanma Romero, com posar en relleu la qualitat del que ens dona la terra. De les xerrades amb la gent de Cuina Bo, aquesta posada en valor dels productes i, el més important, dels productors de casa nostra i que mimem i cuidem cadascun dels processos per aconseguir uns resultats impressionants. De cadascuna de les reunions individuals o col·lectives amb els ajuntaments, com de necessària és la transversalitat en els projectes dels ens públics i encara més d'un mateix ens públic. La necessitat de conèixer la riquesa d'allò més proper, la descoberta d'espais que desconeixia i que els hem d'obrir, no sabem de quina forma, però la trobarem, a la ciutat i a la comarca. Com de necessari és que els ajuntaments apostin pel sector turístic, aquest treball en xarxa que ens porta a èxits incontestables. I així em podria passar hores i hores reconeixent-vos a totes i tots el vostre treball diari, que és inqüestionable. Transversalitat, positivitat, positivitat, oportunitat, proximitat, són aspectes que defineixen la nostra oferta que ofereix i que ofereix el turisme del Vallès Oriental. I dels que encara no ens hem vist, però ens veurem i n'aprendrem moltíssim amb vosaltres. Compteu amb les meves ganes, amb les ganes de l'equip de turisme i de la xarxa de productes de la terra, amb les ganes del Consell Comarcal de donar-vos aquest suport necessari i que ens sentiu ben a prop. I deia que totes i tots tenim un denominador comú,
passió. La transmeteu i això s'encomana. Com us deia, compteu amb aquestes ganes nostres que nosaltres comptem amb la vostra experiència i passió per a poder fer el millor còctel, per seguir creixent com a comarca i recuperar aquell lloc que ens pertoca. Fa uns dies, a una entrevista en un mitjà de comunicació, em demanaven què esperàvem del sector turístic per aquesta Setmana Santa. I els hi responia que els números eren positius i que el més important és que no ens havíem estat aturades. El Vallès Oriental està a la línia de sortida, preparades per posar-nos en el grup de favorits en aquesta cursa. És una cursa de fons perquè no ens agraden les curses ràpides que finalitzen en un 3 i no res. Tenim un gran producte, que és l'essència del Vallès Oriental. Alguns li diuen turisme de natura, en família, de benestar esportiu, de shopping, cultural, gastronòmic, d'altres, el benestar que es comparteix. Jo dic que el turisme al Vallès Oriental es defineix molt ràpidament. És un autèntic luxe. Tenim tot allò que volem. Tenim tot allò que els i les visitants volen que oferim. Només cal que ens deixin fer-ho. Som una de les comarques amb el sector empresarial i públic més compromès. 62 empreses o ens públics tenen algun certificat de qualitat, ja sigui punts d'informació turística o segells Biosphere. Avui, l'equip tècnic de turisme i de la xarxa de productes de la terra ens han preparat una jornada de la que jo tampoc sé res. Bueno, us enredaria si us digués que no sé res. M'han presentat el timing, conec el principal protagonista que ens acompanyarà per aquesta visita al Vallès Oriental a la jornada d'avui i, òbviament, conec el pla d'acció i les empreses a les que avui se'ls otorguen els diferents distintius. I tot i saber aquest timing, no he volgut saber el contingut d'aquesta jornada perquè volia sorprendre'm, que segur que ho faré, com un mes de totes i tots vosaltres. Acabo ja la meva intervenció, passant la paraula a la senyora Eva Menor, presidenta de l'Àrea de Desenvolupament Econòmic i Turisme i Comerç de la Diputació de Barcelona. Moltíssimes gràcies a totes i tots per acompanyar-nos avui. Avui, el turisme, com cada dia, ens farà passar-nos-ho bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies, conseller. Bueno, saludar-vos a tots i a totes, no? Alcaldes i alcaldesses, consellers, conselleres, regidors, regidores, empresaris i empresàries de la comarca i també al personal directiu i tècnic que ens acompanyeu avui. A tots i totes, molt bon dia i primer agraeixo la invitació que m'heu fet per poder assistir aquí, ni que sigui a través de les pantalles, com deia el conseller, per poder representar la Diputació de Barcelona. És un plaer poder participar en jornades que reconeixen especialment el sector turístic. Un any més som a les Jornades Turisme Vallès, unes jornades promogudes pel Consell Comarcal del Vallès Oriental, orientada al sector turístic de la comarca i amb la finalitat de reunir el sector turístic tant públic com privat del Vallès Oriental i per entregar els distintius del Compromís Biosphere als dels punts d'informació turística i compartir també el Pla d'Accions de Turisme Vallès corresponent al 2021. Malgrat la situació de pandèmia que estem vivint i que està fent patir d'una manera molt, molt especial i intensa al sector turístic, em quedo amb les paraules del conseller, paraules optimistes i encoratjadores, perquè ens cal seguir mirant davant, també interpretant els senyals que la pandèmia ens imposa, no? Ja fa més d'un any, diverses onades, sembla que estem a la quarta i que estem patint diverses graus de restricció de les nostres mobilitats i llibertat de moviment, que està afectant de manera molt especial al sector turístic, sobretot a la restauració i l'allotjament. Ara, amb un nou confinament comarcal i després d'una Setmana Santa relativament bona, tornem a tenir un gran impacte a curt i mitjà termini. Però tots i totes tenim moltes ganes de recuperar la normalitat per Covid i mentre aquesta no arriba, sembla que hi haurà una reducció del nombre de viatges que farem i que aquests en major mesura seran a destinacions ubicades relativament a prop de casa nostra. Per tant, jo crec que de tots de mantenir la sensació de seguretat que ara tindrem com un dels principals criteris a l'hora de la cerca de les nostres destinacions. Al mateix temps que l'activitat de les empreses turístiques ha caigut d'una manera molt important com mai, el futur proper també ens obre dues perspectives esperançadores. La primera, que el progrés de la vacunació, que progressivament va guanyant terreny i que tindrà com a efecte directe la recuperació de la mobilitat i, en conseqüència, de l'activitat turística. I el segon, també, els fons europeus Next Generation. Sobre la primera perspectiva, tampoc no hi entraré perquè hi ha moltíssima informació
a vegades excessiva sobre les dificultats i progrés més lent, més ràpid d'aquest procés de vacunació, però tot sembla indicar que l'estiu no serà tan bo com esperaven fa mesos, però sí que serà probablement l'inici de la represa de l'activitat turística, especialment en els mercats de proximitat, on jo crec que tenim una gran oportunitat. I sobre els fons Next Generation, dir-vos, convidar-vos a preparar-vos, a rebre'ls amb actitud emprenedora, amb actitud energètica. Ja fa molt de temps que sentim parlar d'aquests fons, no s'acaben de concretar, però esperem que durant els propers dies puguem, sobretot els responsables de l'administració local, anunciar-vos l'obertura de convocatòries que seran especialment adreçades als ens locals amb l'objectiu d'aconseguir ser destinacions turístiques sostenibles a curt i mitjà termini. Serà una convocatòria promoguda per la Secretaria d'Estat de Turisme amb les direccions generals de turisme de cada comunitat autònoma. Des de la Diputació de Barcelona, fa ja 4 anys, des del 2017, que estem molt implicats i compromesos per aconseguir que les destinacions de la nostra província, la província de Barcelona, siguin sostenibles, i és per això que disposem d'aquesta certificació, de la certificació Biosphere, i que impulsem junt amb els ens locals la implantació d'aquest compromís Biosphere per facilitar que les empreses i els serveis turístics de la província també puguin evolucionar en aquesta direcció. Ara, amb els Next Generation, tenim una gran oportunitat per fer un salt endavant, millorant el producte turístic vinculat amb la natura, implantant l'eficiència energètica, així com les energies alternatives per millorar la mobilitat sostenible o digitalitzant les empreses i els serveis turístics per arribar millor a la demanda. Per això vull felicitar les 43 empreses i serveis turístics del Vallès Oriental que avui recolliran el distintiu del compromís Biosphere i els 34 punts d'informació turística perquè representen molt bé aquesta actitud i aquesta energia de superació malgrat les dificultats i les limitacions que imposa aquesta pandèmia. Ara és hora de repensar el present per guanyar el futur de les nostres empreses turístiques i reitero, jo crec que els fons Next Generation són la palanca necessària per poder impulsar els nous projectes. Us encoratjo a implicar-vos activament en aquesta oportunitat i acabo la meva intervenció també oferint-me com a Diputació de Barcelona per continuar a acompanyar-vos en aquest camí, en el suport necessari i també compartim les ganes que transmetia el conseller de Turisme d'aconseguir bones fites per a aquest sector. Moltes gràcies per la confiança i molt bona jornada a tots i a totes. Moltes gràcies. Si us sembla, com comentava el conseller, ara farem una foto de família. Aquest any serà una mica diferent. Sabeu que sempre cada any variem una mica el tema de la foto. No ens haguéssim imaginat que l'haguéssim hagut de fer així. Per tant, si us demanem que qui no vulgui aparèixer la foto ara mateix doncs tanqui la pantalla, qui vulgui aparèixer i tingui la pantalla tancada doncs que l'obri, si us heu de pentinar o posar-vos guapos teniu 2 o 3 segons i sobretot, si us plau, mireu cap endavant, intenteu de tenir els ulls oberts per sortir tots molt bé i perquè això és un repte, no us ho podeu imaginar. Per tant, si us esteu una estoneta, jo vaig fent diferents captures de pantalla i aviam, segur que sortim molt bé, perquè això és... Com dèiem abans, ja comencem a tenir moltíssima pràctica amb aquest tema, però no està de més. Aviam, en farem unes altres, un parell més, i així segur que si hi ha algú que ha tancat els ulls, ho solucionem. Vale, aviam, un altre per aquí. I en farem una última més, per si de cas, i ja... Aviam. Això és així. Doncs perfecte, ja ho tindríem. Moltes gràcies a tots. I ara, si us sembla, continuem amb la jornada. Sandra, quan vulguis, endavant. Sí, doncs molt bé. El primer que farem a la jornada d'avui és, com t'ha comentat l'Àlex i la diputada, reconèixer l'esforç d'aquestes 62 empreses que es diuen Ràpid, 62, que han aconseguit algun distintiu de sostenibilitat i qualitat pel territori. Per tant, bueno, moltíssimes felicitats a tothom i moltes gràcies per tot l'esforç que heu tingut, sobretot aquest any, que ha sigut molt complicat i tothom ha aconseguit tirar endavant amb aquests projectes. Per tant, res, només ens queda que reconèixer la vostra feina i compartir amb vosaltres doncs, aquest moment. Ja que us comparteixo... Ui. Aquí.
Ai, no se sent? Ai, disculpeu que m'han dit que no se sent. Un segon, que ahir ja vam tenir aquest problema. Espera, que ja sabem com solucionar-lo. Per això no... A veure... Ha sigut despiste meu. Sí, efectivament, no estava activat. Vale, ara ja sí, perdoneu. Al Vallès Oriental treballem per teixir una xarxa amb les empreses del territori i aconseguir una destinació turística sostenible. L'any 2020, un total de 62 empreses de la comarca s'han distingit amb alguns dels projectes, punts d'informació turística i compromís per la sostenibilitat Biosphere. Tot seguit, anomenarem a totes aquelles empreses ens públics que han estat acreditades com a punts d'informació turística i Biosphere de la comarca del Vallès Oriental. A l'Ametlla del Vallès tenim la Casa Rural Agroturisme Can Gual com a Biosphere i punt d'informació turística i la Casa de Turisme Rural Can Fàbregas del Bosc com a Biosphere. A Bigues i Riells tenim l'hotel Molí de la Torre com a Biosphere i punt d'informació turística i el Molí d'Oli Can Sapera com a Biosphere. A Caldes de Montbui tenim la Biblioteca de Caldes de Montbui com a punt d'informació turística, l'Oficina de Turisme Termàlia com a Biosphere i l'Ajuntament de Caldes de Montbui com a Biosphere. A Cànoves i Samalús tenim el restaurant Can Candelic de Samalús com a Biosphere. A Cardedeu tenim la Biblioteca Marc de Vilalba com a punt d'informació turística, la llibreria Espai 31 com a punt d'informació turística, el Museu Arxiu Tomàs Balvei com a Biosphere i l'Esquirol Natura i Lleure com a Biosphere. El restaurant L'Antic Casino com a Biosphere, el restaurant La Guingueta com a Biosphere, Cal Espavil com a Biosphere i el restaurant Es Biosfera com a Biosphere. A Figaró Montmany tenim Aprèn, serveis ambientals com a Biosphere. A Fogars de Montclús tenim la Fundació Catalana de l'Esplai, la Trauna, com a Biosphere. A les Franqueses del Vallès tenim l'Ajuntament de les Franqueses del Vallès com a punt d'informació turística i Mas Can Caleta Park Hotel com a punt d'informació turística. A la Garriga tenim el Centre de Visitants com a punt d'informació turística i Biosphere. Apartamentos Sono La Garriga com a punt d'informació turística i Biosphere. Serveis gràfics Esborrany, punt d'informació turística, comerç, l'esport, com a punt d'informació turística. Comerç, Green Dog, mascotes, com a punt d'informació turística, l'hotel Boutique Edelweiss, com a punt d'informació turística i Biosphere, i l'habitatge d'ús turístic Sigrada, com a punt d'informació turística. A Granollers tenim l'associació Gran Centre com a punt d'informació turística i Biosphere, la biblioteca Can Pedrals com a punt d'informació turística i Òstria Celler del Ferrer com a punt d'informació turística i Biosphere. L'oficina de turisme de l'Ajuntament de Granollers com a punt d'informació turística i Biosphere, l'hotel Granollers com a Biosphere i l'hotel Ibis Montmeló Granollers com a punt d'informació turística i Biosphere. A Llinars del Vallès tenim l'Ajuntament de Llinars del Vallès com a punt d'informació turística. A Mollet del Vallès tenim el Museu i Casa Balló com a Biosphere. A Montornès del Vallès tenim la Masia Granja Escola Can Sala
com a Biosphere. Al Montseny tenim el restaurant La Fonda com a Biosphere, el Centre d'Informació Montseny com a Biosphere i els apartaments turístics Cal Ferrer com a Biosphere. A Parets del Vallès tenim l'Ajuntament de Parets del Vallès com a punt d'informació turística. A la Roca del Vallès tenim el restaurant El Pla com a punt d'informació turística i Biosphere i l'oficina de turisme de la Roca Village com a punt d'informació turística. A Sant Antoni de Vilamajor tenim Aire, Can Ribalta com a punt d'informació turística. A Sant Celoni tenim l'oficina de turisme com a punt d'informació turística i Biosphere, l'Ajuntament de Sant Celoni com a Biosphere, la Biblioteca L'Escorxador com a punt d'informació turística i d'EMA Aventura com a Biosphere. A Sant Feliu de Codines tenim el Centre Cívic La Fonteta com a punt d'informació turística i el Cim d'Àligues com a punt d'informació turística. A Sant Pere de Vilamajor tenim l'Oficina d'Informació La Mongia de Vilamajor com a Biosphere. Santa Eulàlia de Ronçana tenim l'Ajuntament de Santa Eulàlia de Ronçana com a punt d'informació turística, la Merceria Papereria Can Ferrer com a punt d'informació turística i Can Burgués com a Biosphere. A Santa Maria de Martorelles i Martorelles tenim el celler Can Roda com a punt d'informació turística i Biosphere. A Maria de Palautordera tenim el punt d'informació turística com a Biosphere i punt d'informació turística, l'Ajuntament de Santa Maria de Palautordera com a Biosphere i la Granja Escola Can Torró com a Biosphere. A Tagamanent tenim la Masia El Folló, turisme rural i restaurant com a Biosphere. A Vilanova del Vallès tenim l'Hotel Augusta Barcelona Vallès com a punt d'informació turística i Biosphere. I ja per acabar, el Vallès Oriental, Consell Comarcal del Vallès Oriental com a destinació turística de Biosphere i punt d'informació turística. Bé, doncs moltes felicitats a totes les entitats que heu participat aquest any 2020 tan complicat amb els projectes de punts d'informació turística i compromís per a la sostenibilitat Biosphere. Com us comentàvem, un dels reptes més grans que tenim avui era com transmetre-us el caliu i també el tracte humà i la proximitat que normalment hem anat transmetent amb les jornades anteriors, no? I donant-hi voltes amb tot l'equip, vam pensar doncs, que la millor manera era portar-vos a fer una ruta per algun dels indrets de la comarca. Així doncs, és el que anirem fent al llarg d'aquesta estoneta que estarem tots plegats. Endavant el vídeo. Vale, grabando. Toma uno. Estem aquí, al Circric, eh? Aquí, bon dia, fantàstic. Estem al 08461, Sant Esteve a Palautordera, i ens anem al 08460 a Santa Maria de Palautordera a donar uns premis del punt d'informació i de la reserva de biosfera, que aquí, Parc Natural del Montseny, reserva de biosfera des de l'edat mitja. Mira el que vull. Adelante, como los habitantes.
us apunto aquí tota una sèrie de paperots impressionants. Mira, Ajuntament de Santa Maria de Palautordera, de la biosfera, i l'altre per tu. I a més, el certificat, perquè ara tenim també el certificat del punt d'informació. De Barcelona i el Consell Comarcal, del Vallès Oriental otorguen a llibreria Espai 31 de Cardedeu. Toma, no! Hem assaltat el puesto! Ara, Núria, continuem? Gràcies. Continuarem presentant-vos el pla d'acció d'enguany del 2021. Aquest pla el teniu a la disposició, vull dir que us el podem enviar per correu electrònic tots aquells que ens el demaneu. Endavant.
Bé, totes les persones que ara ens heu anat dient que volíeu el pla d'acció, no patiu, que us ho farem arribar per correu electrònic. De fet, ja ho anem anotant. I ara doncs, continuem la ruta que tenim prevista per anar coneixent diferents indrets de la comarca. Senyors i senyores, aquí, a Can Gual, agroturisme, uns ous, oh, quins ous, guaita, i dos premis més. Quan va, el turisme rural. Per tu, un per cadascú. Un per cada un, mira. Ensenyeu-li que ho veurà tot el món. No tinguem enveja. Tot el món veurà que estem a Can Gual. Molt bé. Disculpeu una mica els temps de canvi perquè hem d'anar canviant de vídeos i a vegades ens ho trebanquem una mica, però bueno, mirem d'anar el més àgils possible. Molt bé, doncs ara, normalment, com sabeu, sempre a la jornada de Turisme Vallès fem una activitat, mirem que sigui de networking, així una mica per fer xarxa. Amb aquestes circumstàncies ens és una mica complicat de poder fer una activitat d'aquest estil, per tant, el que hem pensat és, doncs, avui que tenim a tot el sector turístic aquí reunit,
que ens digueu, no, amb poques paraules, què representa per vosaltres el turisme al Vallès Oriental. I per fer això, el que us proposem és de fer un núvol de paraules, d'aquests que surten amb diferents mides les paraules en funció de la gent que les posa. Aleshores, a veure, un segon, que us comparteixo l'activitat. Vale, perfecte. I la nostra idea, no, és que entre tots, que cadascú de vosaltres defineixi amb 5 paraules què representa per vosaltres el turisme al Vallès Oriental. Aleshores, com ho farem, això? Aviam si em passa, que no em vol passar. Ara. Molt bé. I podeu participar tothom qui vulgui, tant els que estem connectats des del Zoom com els que estem connectats des de YouTube, perquè tenim diferents opcions. A totes les tres opcions que us explicaré ara us poden servir, per tant, no cal que les feu les tres, sinó amb una d'elles ja n'hi ha suficient. La primera opció és entrar a la pàgina aquesta de menti.com i us sortirà un foradet i hauríeu de posar el codi aquest, 85611321. Aleshores, l'altra opció, a veure, no us ho he posat en el xat, però, bueno, espera un segon, que no sé si em deixarà sortir ara. Sí, m'ha deixat. Vale, us ho poso en un segon en el xat i així ho teniu. Vale. Ara torno... A veure, això del... A veure... Vale, em penso... Ja ho tenim, perfecte. La primera opció és aquesta, entrar a la pàgina web, posar el codi que us apareix aquí. La segona opció... és connectar-vos a l'enllaç que us acabem de posar en el xat del Zoom. I també teniu, els que esteu a YouTube, ho teniu a la descripció del YouTube, és en l'enllaç que us apareix aquí. I si no, la tercera opció, si teniu el mòbil a mà, és escanejar el codi QR, aquest que hi ha aquí, i amb el mòbil ja també ho podeu fer. Sí, el que us vagi millor, que us sigui més senzill per vosaltres, qualsevol de les tres, ja dic, no cal fer les tres, però... si en feu una de les tres ja n'hi ha suficient. Torno a repetir, l'enllaç a menti.com amb el codi que us hem posat aquí, a l'enllaç que hi ha en el Zoom o amb el codi QR. Aleshores, bueno, què hi podeu escriure? Doncs us donem idees, i suposo que ja sabreu tots què hi podeu posar, no? Però, bueno, per exemple, podeu posar un nom, el nom de la vostra empresa, per exemple, o la vostra activitat. Un adjectiu, doncs una marca, un eslògan que sigui representatiu per vosaltres i pel sector turístic, un objecte o un recurs turístic rellevant o del vostre municipi, proper al vostre establiment, bueno, que considereu important de la comarca i que sigui representatiu també per vosaltres, qualsevol paraula que estigui relacionada amb la vostra activitat o qualsevol paraula que estigui relacionada amb el territori. Ja us dic, podeu posar 5 paraules i si un cop les heu enviat, si us acudeixen més, podeu seguir posant més paraules, que no tanca aquí. Aleshores, us deixo aquí les instruccions perquè ho aneu omplint i de mentre aniré obrint la que ja va sortint, ja la gent ja hi va contestant i ara quan hi hagin una mica més de paraules ja us ho compartiré perquè aneu veient quin resultat està sortint. Vale, de moment... La gent va... Anem contestant, perfecte. Quedarà un núvol ben maco. Ja veureu que quedarà xulo. Vale, us deixem uns 5-10 minutets per aquelles persones que tinguin la connectivitat més lenta, que a vegades passa que costa carregar la pàgina. I perquè pensem bé les paraules, però bueno, jo us dic que les podeu, si us acudeixen més, les podeu tornar a posar, per tant... Bé, de moment, bueno, us dic que va guanyant natura. La paraula natura és la que més es repeteix. També hi apareix benestar, diversitat, proximitat, comerç... Ja us ho he comentat, les paraules que surten més grosses són les que més persones han posat. Per tant, ara que ja comença a haver-hi una mica de moviment, us canviaré
us canviaré la compartició de pantalla i us posaré el núvol perquè veieu com va quedant. I aquí, vale, perfecte. Així és com va quedant això de moment. Molt bé, de moment hi han participat 29 persones, ja, que és gairebé la meitat de les que hi han connectades. I ja dic, les persones que estan connectades des de YouTube també poden participar, que hi ha algunes persones connectades per YouTube que tenen l'enllaç, i amb aquest enllaç entra directament a la pàgina on s'hi han de posar les paraules, no cal posar res més, només les paraules i enviar-ho, sobretot. Molt bé, ja anem arribant quasi al total de persones, però arribem al total i ja tancarem i passarem al següent vídeo que tenim preparat. Déu-n'hi-do, quin núvol que està quedant. Molt bé, molt bé. Però aquí estem veient una mica el que representa el turisme a la comarca, no? Ens alegra saber que benestar és la paraula que està més repetida ara mateix, perquè és el que hem estat treballant més durant aquest temps, no? Però, bueno, si la gent s'identifica amb benestar, és una bona senyal que hem de seguir treballant en aquest sentit. Ens va molt bé conèixer aquesta perspectiva. Bueno, sembla que encara la gent hi va participant, però igualment el núvol aquest el podem compartir més endavant perquè veieu si hi ha gent que encara segueix escrivint paraules quan ja hem passat la pantalla, el podem publicar i a Twitter, per exemple, el podem publicar perquè tothom vegi què representa, no? pel Vallès Oriental, el turisme. Vale, hi ha 60 persones que hi han participat, per tant, si us sembla, el tanquem aquí, que Déu-n'hi-do, ha quedat prou maco, ha quedat molt bé, tenim benestar, natura, proximitat, gastronomia, diversitat, qualitat. Aquestes són les que més destaquen. També hi ha una mica història, comerç. Bé, ja ho aneu veient, no? Perquè ja ho teniu a la pantalla. Molt bé, molt bé. Doncs, si us sembla, el tanco. Ja us ho deixo de compartir. Si algú vol afegir alguna paraula més, ja us dic que us enviarem el resultat que quedi final quan ja tothom hagi acabat d'escriure les paraules. I ara passem al darrer vídeo de les rutes que tenim preparat pel dia d'avui. A veure, us l'obro, és aquest. Vale. Ai. Aquí, perfecte. Vale, ja el tenim. Restaurant, el pla de la Roca del Vallès, aquest diploma, que ve acompanyat
Ja que has tot de diploma, aquest sí que s'ha d'emparcar, eh? Biosfer, Cuitet, Enfi, el Fla, restaurant. Consell Comarcal del Vallès Oriental és aquí. Què representa pel Consell Comarcal aquest diploma? Doncs per nosaltres representa moltes coses, no? Hem de celebrar sobretot que ens unim amb un gran projecte de sostenibilitat en turisme dintre del que és la comarca del Vallès. I per això per nosaltres és un premi molt important, perquè entrem dintre d'aquest grup d'entitats que estan participant per això, per tenir un turisme més sostenible. Ho veus? Junts som més. Entenc-ho? És que som bons, eh? Molt bé, bueno, doncs, Àlex. Hem acabat aquest passeig pel Vallès Oriental. Espero que us hagi agradat. És veritat que hem tingut problemes perquè som novells en aquestes cosetes, però s'ho han currat moltíssim a l'equip tècnic de turisme. I penjarem aquests vídeos a les xarxes socials perquè tots ho podeu veure de la millor forma possible. I també us animem a compartir-los a tot arreu. Abans de fer la cloenda, que com veieu, us havíem dit que us robaríem una hora 45 i anem superbé de temps. Ens queda un vídeo més, però abans deixeu-me que us doni que fem la cloenda. No? Abans d'aquesta cloenda us volia recordar que demà, que si no la Carme em mata, que demà fem la Fira Lligat a la Terra a Santa Eulàlia de Ronçana durant tot el matí. I posarem en valor els productes i productors de proximitat. És al costat del Centre Cívic La Fàbrica i us ho espereu, i us esperem i esperem que ens acompanyeu. I ara sí, em toca fer la cloenda, que la basaré en tres aspectes. El primer és donar-vos de nou les gràcies per la vostra assistència i espero que de veritat us ho hagueu passat d'allò més bé. Desitjo que quan acabi aquest mandat, un dels records que tinguem tots i totes d'aquesta etapa és que va ser l'única que vam haver de fer la jornada de turisme a Vallès d'una forma no presencial.
Això voldrà dir que totes i tots estarem gaudint d'una nova perspectiva i de nous reptes. Deixeu-me que tingui un record també per a aquelles persones que han vist, que s'han vist obligades per la Covid-19 i aquesta crisi del nostre sector a haver de tancar els seus negocis. Ha estat una crisi sanitària que, tot i tocar a molts sectors, quasi tots els que hi treballem nosaltres s'han vist afectats en primera persona. Per tant, també és just agrair la tasca que han fet durant molt i molt de temps i esperar que aquelles i aquells que han tancat les seves portes de forma temporal les tornin a obrir amb la força i l'impuls que ho feien anteriorment. També vull agrair especialment fer un agraïment especial al guia que avui ens ha acompanyat durant tota aquesta jornada, en Tortell Poltrona, que és aquest protagonisme i aquest espai que ens defineix, aquesta persona que ens defineix com a Vallès Oriental també. Quan plantejàvem aquesta jornada i buscàvem el fet de no perdre l'esperit de les trobades anteriors, ens imaginàvem un ambaixador o ambaixadora de la comarca i ràpidament vam apostar per un dels millors ambaixadors que tenim a la nostra comarca, en Tortell Poltrona. I veig que no l'hem errada. Moltíssimes gràcies per fer aquest viatge i acompanyar-nos en aquest viatge a tots i totes nosaltres. I perquè aquest viatge arribés a tothom, no hauria estat possible sense la Laura i en Pablo, que són els responsables d'aquesta gravació. Quan vam fer quan vam rebre la seva proposta, era novedosa, arriscada, però a la vegada molt potent. Vaja, com el Vallès Oriental i el seu turisme. Gràcies a tots tres per la vostra tasca i la vostra col·laboració en aquesta jornada. I acabo per la part, per mi, precisament més important. A la intervenció inaugural us deia que n'he après de totes i tots vosaltres a les reunions que hem tingut i us parlava també d'aquest denominador comú, la passió. I si de cada reunió n'he après molt, imagineu-vos el que he après amb les quatre persones que han suportat diàriament les meves caboires. L'èxit d'un equip rau en les persones. Durant aquests 10 mesos, aquestes persones no s'han aturat. Han estat fent un sprint per potenciar el turisme al Vallès Oriental, preocupades perquè el sector recuperés posicionament, treballant amb una web nova, amb projectes que impliquessin a la promoció del turisme de la nostra comarca. Ha estat un any molt complicat i elles no s'han aturat. Diuen que el sector s'ha de transformar i ja us dic que elles ho han treballat per posar creació en aquest sentit. I ens hem trobat amb molts entrebancs, moltíssims, i alguns projectes que ja fa temps que arrosseguem i que s'estan postergant, però que arribaran a bon port, ja us ho dic. Els majors entrebancs han sigut temes burocràtics i davant d'aquests problemes se'ls sentien personals, se'ls sentien com a propis. Una web nova, com us deia, publicacions als mitjans de comunicació, desenes de reunions, formacions, torno a dir, burocràcia, que també es fan, tot i que es veu menys. Donar respostes al sector i, sobretot, donar respostes a les vostres propostes. I com no, també escoltar-me a mi, que sóc una mica esbojarrat i que crec que a les grans crisis és d'on neixen les millors oportunitats. I ara s'han tret de la màniga una jornada com la que hem vist avui. Passió, us deia. Ojalà i jo tingués la meitat de passió que teniu vosaltres, Núria, Sandra, Carme i Marta. Ojalà i trobés la meitat de solucions que trobeu vosaltres, l'èxit d'un equip, l'èxit de la jornada avui i l'èxit del projecte turístic del Consell Comarcal és, en gran part, en la majoria de part, és culpa vostra. No m'enrotllo més, ens queden moltíssims projectes a fer, us traslladarem tot en el que estem treballant, però abans de deixar-vos hi ha una última sorpresa preparada per tots i totes nosaltres. Doncs va, ens veiem en properes reunions i en propers projectes. Visca el turisme del Vallès Oriental. Hem sortit al dematí. En poques hores ens hem passejat pel Vallès Oriental i hem trobat uns llocs, vaja, diria gairebé uns llocs, no, uns llocs, uns superllocs, perquè es pot assegurar, després d'aquesta tornada que hem fet avui, que aquí,
al Vallès Oriental hi ha uns llocs per fer turisme que no cal anar a Hawaii. Vale? Està clar? Val? Perfecte. Disfruteu del Vallès Oriental. Salut. Doncs bé, gràcies a tots i totes. Ens trobem a la propera. Adéu. La propera, gràcies a tothom. Adéu. Adéu, gràcies. Adéu. Adéu, bon dia. Adéu. Gràcies. Adéu. Adéu i bona feina. Gràcies, Enric. Felicitats. Gràcies. Gràcies, Raquel. Gràcies. Que vagi adéu. Molt bé, fins aviat. Gràcies. Gràcies, Carles. Ens veiem. Adéu. Adéu.